cobrir les necessitats d'un sector de la població que va en augment, és una necessitat la creació d'un nou centre geriàtric a Silla, una possibilitat que va barrejar diferents alternatives. L'Ajuntament del Castell va arribar a proposar, al febrer de l'any passat, fins a 3 ubicacions, un solar a Fontanilles, l'antiga caserna d'enginyers i un altre solar a Santana, a Clot de ses Ànimes. El punt de mira va estar també posat a l'antic Hospital Verge del Toro, proposta que va ser desestimada per la verticalitat de l'edifici. Dia 14 de febrer d'enguany, la premsa local publicava la notícia. El Castell tindrà un geriàtric de 70 places a Santana. L'actuació de l'Ajuntament del Castell va tenir el suport dels jubilats de la localitat, que es van mobilitzar recaptant més de 1.800 firmes per portar el projecte en el seu terreny. Tolo Pons, el president dels jubilats del Castell, ens explica com va ser l'aventura. Bueno, l'adjudicació va ser més cosa de l'Ajuntament que nostra. El que sí, nosaltres, fa 2 anys i mig aproximadament, ens vam donar compte que hi havia molta gent del Castell, geriàtrics de fora, precisament perquè el Castell no en tenim. I ens van demanar a veure com és això. En la Junta Directiva vam enratllar i vam dir nosaltres no ho podem fer per si sol, però podem veure si l'Ajuntament ens apoya amb el tema, diguem, davant les institucions. Tothom tenia fues per cercar firmes i ho van dur a l'Ajuntament. Els comerciants del municipi van ser també una peça clau en posar a la disposició de tots els ciutadans els formularis. Cuando vinieron a pedir firmas para el geriátrico, estuvimos de acuerdo porque nos pareció muy importante y... Ja fa estoneta sí que ens van dur fulls per demanar firmes i la gent va anar firmant i això. La gent estava molt interessada. Aquí van recollir firmes per lo de geriàtric del Castell i estem molt contents que se faci. No van dir que sí. La veritat és que aquí és un lloc on ve bastanta gent i la gent col·labora bastant amb aquestes coses.